Benvinguts al canal BAM 2000. Amb aquest tutorial explicarem una miqueta com funciona l'Scratch Junior. L'Scratch Junior, primer de tot, és una aplicació que ens l'hem de baixar per la tauleta o per l'iPad. Bé, un cop ens l'hem baixat, sortirà una icona com aquesta d'aquí i clicant a sobre ens obrirà l'Scratch. Aquí el tenim. Bé, per començar a fer aquest tutorial, el que farem serà entrar a la casa i aquí tindrem els nostres projectes i tot el que podem anar guardant. Per fer un Scratch nou tenim aquesta d'aquí, on posa aquesta més, aquest símbol més. I aquí tenim el nostre interface de l'Scratch Junior. Molt bé, per aquest costat d'aquí, aquesta banda d'aquí, tenim el que són els personatges, aquí tindrem el que són els paisatges i aquí les escenes. El nostre protagonista, que és l'Scratch, que el podem canviar sempre que vulguem, i ens fixarem que sortirà aquí, el tenim. Molt bé, si volem eliminar un personatge, fem un clic a sobre i sortirà aquesta creu. Veieu? Molt bé, aquesta creu, cliquem a sobre i desapareix el personatge. I podem anar per aquí a buscar els nous personatges. Els personatges són tots aquests d'aquí. Tenim un grapat. Molt bé, podríem escollir tots aquests o també tenim d'altres que podríem trobar aquí, serien els que tindríem dintre del nostre ordinador. Per començar, el que agafarem serà, per exemple, agafarem aquest pingüí. El cliquem a sobre i li diem el clic. Endavant, ja el tenim. Doncs, coses que podem fer. Doncs podríem posar el personatge, el podem moure, només arrossegant-lo per la pantalla, i podríem anar a posar-li un fons. Per aplicar fons, cliquem aquí a sobre, i anem a buscar un fons adient pel pingüí. Podríem posar aquest de la lluna, però sembla que no. Agafarem aquest aquí, que és un paisatge del Pol Nord o del Pol Sud, de l'Àrtic. Molt bé, li donem el OK i ja el tenim posat. Coses que podem fer? Doncs el primer farem serà que faci uns passos. Aquestes aquí són totes les instruccions que nosaltres podem donar. Sempre començarem amb la bandera verda. Quan premem la bandera verda, que és aquest d'aquí, començarà l'acció. I li farem que doni uns passos. Per exemple, podem que faci cap endavant i aquí veieu que posa un pas només, però si nosaltres cliquem a sobre aquí un petit teclat i li podem dir, per exemple, que doni 5 passos. Aquí el tenim. Després li direm que faci un bot i torni a baixar i en lloc de ser de punt 2 farem que faci un bot de punt 4. Després podríem dir-li perquè torni al seu lloc, que vagi cap enrere i tornarem a posar-li un punt 5. I finalment, amb aquesta eina, aturarem tota la imatge. Si en lloc que s'aturi volem que ho torni a repetir tota l'estona, el que podríem fer és treure això i per fer-lo desaparèixer, agafem i posem un altre cop al color vermell. I li direm aquí, posarem aquesta, perquè ho vagi repetint tota l'estona. Bé, per veure la imatge sencera podríem fer, clicaríem aquí i aquí tindríem la imatge sencera i faríem un bandera verda i aquí el tenim i tornaria i així el tindríem tota l'estona fins que ens agradi o fins que vulguem parar. Doncs fins aquí aquest tutorial, moltes gràcies i ens veiem al següent.